Esteve Font, un usuari de la residència Creu de Palau de 93 anys, va convertir-se en el primer gironí a rebre la vacuna del coronavirus. Esperem ja, per fi, el començament d'aquesta baixada, que serà encara pausada en el temps, això ho sabem tots, però que aquesta pandèmia ja ens deixi de costat d'una vegada. Les repartides aquest diumenge a Girona eren limitades i ja s'han administrat. El primer gran enviament previst per Pfizer aquest dilluns ha patit un retard per un problema ja resolt, segons ha informat el govern espanyol en un comunicat. Les 975 dosis previstes per la regió sanitària, doncs, no arribaran fins aquest dimarts. A partir d'aquí, el procediment serà cada setmana el mateix. Si bé les dosis es rebran els dilluns a partir de la setmana vinent. El repartiment s'ha de fer durant els següents 5 dies des de l'arribada, el temps estipulat per administrar les dosis després de l'ultracongelació. El repartiment es farà des de Girona per part de dos equips de vacunació, per la part nord i sud de la demarcació. El primer dia de l'arribada a la Garrotxa està encara per determinar, si bé és previst que comenci per una residència blanca o verda. Les residències en torns segurs i després anirem avançant amb aquestes residències, però sobretot prioritzem això, residències verdes i grans per iniciar aquesta campanya de vacunació. Són tant usuaris com els residents a les residències de gent gran com a les discapacitats, que sí. Són els dos que hem prioritzat, sí, per vulnerabilitat, i els treballadors d'aquestes residències. Exacte. Això suma un total, com deia la Ruth, unes 12.000 o 11.000 persones. Sí, és una vacuna totalment segura, que està amb unes dades d'efectivitat molt altes i que no s'ha saltat cap fase, simplement s'ha solapat fases per avançar i poder parar aquesta pandèmia quan abans millor. Per tant, animem a tota la gent a vacunar-se per acabar amb aquesta pandèmia i arribar a aquesta immunitat de grup que tant falta ens fa. Actualment, segons les darreres dades acumulades recollides pel Departament de Salut, no s'ha detectat cap cas de coronavirus en la desena de residències de la gent gran de la Garrotxa, entre les més de 500 proves diagnòstiques efectuades entre el 18 i el 24 de desembre.